veritat, que l'he dit on vius i ja que no m'hi ha el portal. Hola! Hola! Presento a l'amigo que us he fet a internet, el Dani. Hi! Hola! Bueno, que ya está en coche porque ya está apagado, ¿no? Pero solo así de pasada para ver cómo era la... Pues aquí está la cara, que se han comprado los pares. Paseo, paseo. ¡Wow! Las escaleras de madera. Sí. ¿Tiene luz? Pues no la sé, ahora... A ver... ¡Qué chula! Pues sí. Mola. Wow. Això està molt xulo, però anem a dalt a veure una habitació. Vale. Si estigui moblada. Sí? Sí. Bueno, ara han trobat els meus pares d'aquí un moment i... És una cosa, l'Eri, que ja no ve, no? No crec, ja. Perquè... Tu vols meus pares? I este quadre? Parece que és de la família. Hola, pare. Sí, no, només eré. Bé, estem bé, estem bé. Sí, sí, no hi ha problema. Només t'he trucat per saber de lo de la casa, de com és que està així en mobles. Hola, fill. Doncs mira, perquè anteriorment aquesta casa era d'un delinqüent, un home que estava molt pirat, i com que ara està a la presó, doncs la casa ens l'hem quedat nosaltres. Vale, pues un petó. Adéu. Vine cap aquí, que mirarem el que hi ha aquí. Vale, vale. Ostres, i la llum? Aquí? No. Aquí. Ostres, i això? Tío, pasa, pasa. La llum está aquí, mira. ¡Allí! Es cómodo. ¿Sí? ¡Dani! Va, corre, marxem, va. Corre, corre! Mamá, dile a papá que cuando llegue a casa, su casa seguirá siendo suya.